Salutacions, companys. Mireu, aquí tinc obert el CPS de programació del Baofeng DM32. El CPS de programació, és aquest d'aquí, ara no ho veieu perquè el d'això, però és aquest. I aleshores, el Codeplug, quan se'l descarregueu, aquest Codeplug només està fet per Catalunya. Això també ja us ho dic ara perquè més endavant ja el faré també per països catalans, però de moment està fet per Catalunya. I quan s'ho descarregueu, veniu aquí. Aquí teniu el Codeplug, el CPS i el firmware. Sempre mireu si hi ha algun firmware que hagin actualitzat algun firmware o hagin actualitzat el CPS de programació. Jo poso aquests, però podeu entrar a la pàgina d'ells i mireu. Aquest seria el Codeplug. Que l'heu d'obrir, s'us obrirà el Codeplug, ja el tenim aquí. Aquí veuríem les zones. Aquí està una mica més compactat tot, veieu? Tot 60, la zona de tot 60, igual que els altres Codeplug, repetidors analògics, l'Ecolink, els directes, Hotspot, llavors aquí hi ha Penedès, Barcelona capital, Barcelona, tota la província de Barcelona. Girona també està, ho he separat la Cerdanya de, de tota Girona, li he separat, no?, el que és. I llavors tenim Lleida, Lleida, com veieu, hi ha poquets, Tarragona i Andorra. Així és com us queda el Codeplug. Veieu? I aquí ja està per nom, Andorra la Vella, Sant Julià, Escaldes, etc. I teniu els repetidors analògics aquí dintre també posats. Doncs així en tots. Aquí hi ha l'RCP, l'Eco de Greixa i d'això. Si obro Barcelona, doncs en trobaré tots els de Barcelona. És una mica senzill aquest Codeplug, val? És una ràdio que, la veritat sigui dita, no té molta gent. Passa com l'Ailuns, no hi ha molta gent que tingui aquesta ràdio. El que més corre són els, els, les ràdios que poden posar-se al GD77 i en aquest cas doncs el Zanitone, són els que més la gent compra, no, per dir. Bé, doncs aquí teniu el Codeplug i llavors a la llista de contactes tindrien que fer el mateix. Tindrien que vindre aquí. Jo he posat la llista de contactes, està actualitzada aquest mes i veniu aquí, veus? També heu de fer el mateix. Importar i llavors anar a buscar aquí dintre la llista de contactes. L'obriu i és el que us dic, aquesta llista de contactes no serveix per a altres ràdios, no us servirà. Veieu? Està carregant la llista de contactes, veieu que va corrent el d'això aquí, està carregant la llista de contactes. Eh, Està actualitzada al mes de novembre del 2025 i, evidentment, doncs, quan s'ho descarregueu, doncs, abans de gravar-li a la ràdio, en aquest cas hi podeu gravar el Codeplug i després, perquè com que van separats, no va conjunt, doncs es descarregueu la llista de contactes, li graveu a la ràdio i graveu també el Codeplug. El Codeplug ja tindríeu que vindre aquí dalt per gravar aquest Codeplug. Recordeu que va separat, O sigui, primer li podeu gravar el Codeplug o la llista de contactes com vosaltres vulgueu. Això l'ordre no té cap problema. Connecteu el cable i li digueu aquí escriure, I us escriurà la llista de contactes. Però llavors el Codeplug heu de vindre aquí dalt i us escriurà el Codeplug. Aquí. Aneu a buscar el port. Bé, ara ja està. Doncs ara només em quedaria doncs, escriure-li aquesta llista de contactes a dintre la ràdio. I llavors, pel Codeplug teniu que vindre aquí, eh? I marcar la casella, patam, cap dintre. Això seria el que és el Baofeng, el DM32. Posar el vostre indicatiu, ja posa DMRID aquí, aquí posaríeu la ID vostra i aquí el vostre indicatiu, i una vegada ja carregat tot això, doncs ja teniu la ràdio totalment operativa. Després podeu ajustar guanys de micro, podeu ajustar el que vosaltres vulgueu, Vull dir que sense cap tipus de problema.
podeu ajustar el que vosaltres vulgueu aquí. Podeu posar el que... Aquí podeu posar el vostre indicatiu perquè quan s'encengui la pantalla doncs surti el d'això. I quan ja hàgiu acabat de retocar aquí els colors com els volguéssiu, etc. no? Doncs quan hàgiu acabat de retocar-lo, jo ho deixo més o menys com jo ho tenia, però a vegades us farà falta doncs, anar a retocar alguna cosa. Veieu, ho deixo tot activat, de manera que la ràdio ja sigui operativa en el moment que carregueu el Codeplug, Vull dir que ja us quedi totalment operativa. I no hi ha res més. Una vegada, si heu mogut alguna cosa, qualsevol cosa, i necessiteu guardar-lo, doncs veniu aquí i el guardeu. I ja està, no hi ha més. El podeu guardar també amb un altre nom, veieu? Vinc aquí i ara, a més de guardar-lo, amb aquest nom, doncs el guardo amb un altre nom, sense cap problema. En aquest cas jo ara el guardo i em diu, vols? Li dic que sí. Doncs així és com quedaria el Codeplug pel DM32. Ja ho heu vist, que les llistes d'escàner, aquesta ràdio té un problema, us explico també això. Aquesta ràdio té un problema i gros, que, i encara és pitjor que no pas totes les ràdios que he vist. És curiós, però les llistes d'escaneig només admeten 16 canals. Una aberració. Bueno, això és una indecència. Vull dir, només podem posar 16 canals. Per tant, no hi ha llistes d'escàner creades perquè no... És una ràdio que, no sé, suposo, espero que això, per això us dic que mireu, que entreu a les pàgines per veure si hi ha algun firmware, algun CPS que ja corregeix totes aquestes cagades, perquè això són cagades, no són res més. És que no es pot dir d'altra manera. No és normal que jo pugui posar 250 freqüències o canals en una zona i després només em pugui escanejar 16. Ja és que és una aberració, això. Passa una miqueta com l'Anitone, no? O que em puc posar 250 i només em puc escanejar 50 d'aquella zona. És, és una miqueta... Però, bueno, per això us dic, entreu i aneu mirant si hi ha algun firmware nou que corregeixi tots aquests errors. Això és un error i gros. En el tema de nivells de guany de micro, si entreu pel, per la mateixa ràdio, val, podreu posar els nivells, aviam si els trobo aquí, perquè aquesta ràdio tenia... Aviam, aquí podré... Val, mireu, aquí, des de la ràdio us arribarà el 5, el nivell de micro digital, i el nivell de micro analògic sí que no n'hi ha més, però en el CPS veieu que llavors encara en té 3 més, MIC 1, MIC 2, MIC 3. Això ja vosaltres mateixos ho heu de comprovar, depèn de com us surti, com sortiu, si us diuen, hosti, et sento fluix, doncs mireu, tindreu que fer-ho a través del CPS, a través del menú de la ràdio, aquestes funcions no hi són. I res més, companys, fins a la pròxima. I si us descarregueu, espero que el disfruteu i ens anem sentint. Que vagi bé. Adéu, adéu.